Hola, bon dia i gràcies per convidar-me. Sempre és un plaer xerrar amb vosaltres a Ona Mediterrània bé, entrant directe en el tema del català, és evident que hi ha un problema gros, que hi ha un problema greu i que és un problema que si no se li posen solucions aviat no s'estorbarà molt a ser irreversible. El retrocés del català és general, tots els àmbits de la societat, per dir-ho d'alguna forma, però és especialment greu a educació. Les dades que ha publicat la premsa últimament, concretament en quant a el català primària, són alarmants, perquè en el final els infants que ara fan primària són el futur, i per tant que el català en aquest col·lectiu, en aquest grup d'edat estigui en retrocés i estigui cada vegada més minoritzat és un element molt a tenir en compte i és un element que agreuja una situació que no és nova d'ara, que s'ha vengut donant els darrers anys, però que, com diuen en castellà, mal que no mejora, empeora. No? Per tant, en qualsevol cas, aquí hi ha tres conceptes o tres aspectes a tenir en compte. No? Les Illes Balears, els catalans a les Illes Balears se veu afectat no només per la deixadesa de l'administració durant les darreres dècades, perdó, que ha estat evident, també per l'alt grau de moviment poblacional que hi ha a les illes de persones que no tenen el català com a llengua materna, i també, en certa manera, el procés de globalització. És a dir, molt de contingut cultural informatiu en el que accedeixen joves no és en català, no està disponible en català. Això és evident a tots els aspectes, vull dir, no hi ha tant de llibres traduïts en català com sí que hi ha en castellà, no hi ha tantes pel·lícules doblades en el català com sí que hi ha en castellà, no hi ha tant de contingut a internet, sigui informatiu o cultural, en català com sí que n'hi ha en castellà, no? I això és un problema. És un problema perquè, clar, al final és el peix gros que se menja és petit. També és vera que la situació no és uniforme, no és igual per tot. És a dir, poc té a veure la salut del català, que vos he de dir, a una escola, a un CEIP de Consell, que a un CEIP de Sant Antoni de Portmany o qualsevol zona costera de Mallorca. Les realitats són molt diferents i això també fa que les línies d'actuació en aquest sentit, tant per part de l'administració com de diferents agents socials, siguin més complexes de posar en marxa i de fer-les realment efectives. En quant als projectes lingüístics i el decret de mínims, a veure, en general pensam que se respecten, és a dir, la majoria de professors, si el projecte lingüístic del centre diu que les classes s'han de fer en català, les fan en català. És vera que hi ha casos puntuals en què això no se respecta, però aquí el problema és més de fons. El problema és que pensant que la inspecció educativa no té les eines necessàries ni la capacitat per controlar-ho. El problema és que si això passa, o en els casos puntuals que això passa, no hi ha conseqüències, no passa res. Val? En qualsevol cas, i com deien al principi, revertir aquesta situació no és fàcil, però vaja, no basta que l'administració posi de la seva banda, i de fet no ho està fent, però malament ho fes no bastaria, la societat en general i l'individu en concret és que han de lluitar perquè el català tingui cada vegada una presència major que no, per revertir aquest retrocés i convertir el català en una llengua totalment normalitzada a qualsevol aspecte de sa vida i de la societat. És evident que l'administració podria ajudar, és a dir, l'administració podria fomentar que la gent se matriculés en el grau de llengua i literatura catalana a la universitat. L'administració podria fer més clara la legislació en quant a la presència del català en els centres educatius, les activitats extraescolars, etc. Hem de pensar que hi ha molt d'infants que si no senten el català a l'escola no el senten enlloc, per tant,
protegir el català en el sistema educatiu és un pilar fonamental de la defensa del català, però vaja, ja, com deia, no és suficient, és a dir, s'ha de fer una crida, o des de UOP Ensenyament volen fer una crida a la consciència col·lectiva i a la consciència individual de cada un. És a dir, és important que el professorat sigui conscient de que ha de fer les classes en català i de que no ha de sotmetre aquesta qüestió a la votació dels alumnes, ni a la pressió dels pares, ni a la pressió de les famílies, ni a res. Això és una cosa que és innegociable, perquè és el que vos deia, és importantíssim que el català permaneixi a l'escola perquè és l'únic àmbit aquí on molt de nins, molt d'infants, hi tenen accés i llevar-los aquesta oportunitat és un greuge cap a ells.